Què és el CED? El Centre Específic d'Educació a Distància és un centre de formació de persones adultes, la finalitat del qual és possibilitar una oferta formativa a distància virtual i de qualitat per a la ciutadania adulta de la Comunitat Valenciana. Està ubicat al carrer Casa la Misericòrdia 34 a València. La seva oferta formativa inclou ensenyaments de formació de persones adultes, de batxillerat i de cicles formatius de formació professional. En aquest curs 22-23, el CED compta amb un claustre de 153 docents i més de 4.000 alumnes. El CED és l'únic centre de la Comunitat Valenciana que ofereix una formació pública, gratuïta i de qualitat mitjançant la modalitat distància virtual. En què consisteix la modalitat distància virtual? En aquesta modalitat, l'alumnat és el protagonista del seu procés d'aprenentatge. El professorat l'acompanya i assessora mitjançant l'acció tutorial tenint en compte les seues característiques i necessitats. El fet de no haver d'assistir al centre i tindre al seu abast els recursos necessaris per dur a terme l'experiència d'aprenentatge possibilita que l'alumnat compatibilitzi els seus estudis amb altres responsabilitats, com ara la conciliació familiar o laboral. El CED ofereix una modalitat d'aprenentatge adient a totes les persones que vulguin millorar la seva carrera professional i o acadèmica. Quins són els requisits d'accés? Ser resident a la Comunitat Valenciana, ser major d'edat o tindre entre 16 i 18 anys en els següents casos. Esportistes d'elit d'alt nivell o alt rendiment. Persones que cursen simultàniament ensenyaments professionals de música o dansa. Persones que acrediten tindre un contracte laboral. O bé, persones que es troben en situació excepcional que impedisca continuar els seus estudis de manera presencial. D'altres requisits, disposar de recursos informàtics necessaris com ara ordinador, càmera i connexió a internet i finalment tindre una competència digital mínima, tot i que comptem amb el projecte DIGCOM com a suport per a poder adquirir-la. Quina funció desenvolupa el CED? El CED té una doble funció. D'una banda, és un centre de formació i d'altra, un centre d'elaboració de materials. Com a centre de formació ofereix els ensenyaments de la formació de persones adultes, el cicle 2 de graduat en educació secundària i els cursos preparatoris per a proves d'accés als diferents ensenyaments reglats del sistema educatiu. Per a les proves oficials d'idiomes, anglès, francès, alemany i italià, així com per als diferents nivells de les proves de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. Totes les modalitats del batxillerat sense límit de convocatòries i, per últim, cicles formatius de grau superior de 4 famílies professionals: administració i finances, comerç i màrqueting, hoteleria i turisme, informàtica i comunicacions. Com a centre d'elaboració de recursos, el CED dissenya materials educatius en suport digital per als diferents ensenyaments que ofereix. Quina és la metodologia emprada? Una metodologia basada en una acció tutorial que garanteix l'acompanyament tant acadèmic com emocional de l'alumnat. Com es desenvolupa al CED aquesta atenció tutorial? Cada grup classe té almenys un professor o professora designat que exerceix la funció de tutoria, és a dir, orienta l'aprenentatge de l'alumnat de manera col·lectiva i individual. Així mateix, cada mòdul o matèria compta amb una tutoria col·lectiva síncrona que s'imparteix tant en horari de matí com de vesprada. Aquesta s'enregistra perquè l'alumnat la tingui al seu abast. L'objectiu principal de la qual és facilitar a l'alumnat la seva experiència d'aprenentatge. Per tant, el professorat li facilita l'accés al contingut curricular respectant el ritme de cadascú. Resol els dubtes que puguen sorgir. Genera un ambient positiu fomentant el sentiment de pertinença a un grup.
orienta i acompanya l'alumnat atenent els seus interessos, necessitats i objectius. Al capdavall, com a centre específic d'educació a distància de la Comunitat Valenciana, el CEED és un centre d'investigació sobre aquesta modalitat i coordina tota la formació d'educació a distància de la resta de les etapes educatives d'aquesta comunitat. Per a més informació, aquesta és la seva pàgina web i podeu contactar mitjançant el telèfon i el correu electrònic.